Pues Segarra ha sigut, per mi, des del meu punt de vista, ha sigut pues, Riquea, el que ha fet el poble de la Vall que se conega en tota Espanya, per no dir en moltes parts del món, economia i riquea. Tant és així que molta gent de fora va vindre a la vall a buscar-se la seva vida i continuen. Han tingut descendència així, se moriran així i contents. Està clar, sense renunciar als seus, diguem, ancestres, Els seus als seus orígens. orígens. Quants anys vas estar allí? Com vas entrar? Conta'm un poc com va ser entrar allí, què te'n recordes? Si jo vaig entrar en el 1962 a les oficines, jo recordo que anterior a la meva incorporació a Segarra, perquè don Ernesto Pérez era el que preparava als aspirants, a la gent, i tot és clar, ell de per si pues, ja tenia uns coneixements en aquest cas seria del pre-treballador, i entonces jo portava així dos xavalets perquè facin l'examen d'entrar, i va tot just jo, però jo vull dir que és garantia, la meva garantia la tenen de que són aptes perquè són bons elements. Era com un aval ja, no? Del Exacte, mestre. exacte. Però després tens que passar. Jo me'n recordo que quan vaig entrar, doncs, estava allí, vaig anar al despatx i va vindre este Enrique Bernat, que era encarregat de negociat, perquè el jefe del despatx era a més, era Manilla, i Manilla. Manilla, però li dient Ganau, com li dient? Antonio, potser. Antonio Ganau. Antonio Ganau. I això, doncs, vaig fer l'examen i recordo que el dia en febrer del 62, dissabte i plovent, que entonces ja treballava dissabtes, vaig entrar a treballar 24 de febrer de 1962. I ja està. I ja està hasta que pràcticament se va tancar, hasta juliol del 1992. Jo vaig entrar allí i recordo que em van ficar a una secció que era de traspassos. De traspassos què vol dir? Però en definitiva, quan tu demanava, una tenda demanava, jo vull el modelo no 1160 o el modelo X, i quan es parla dels 300 i fan, tu ne vols 300 i aquí en la tenda de Bilbao n'hi ha 4-6 que no ixen, o en Sevilla n'hi ha tant, doncs mira, de Bilbao n'hi ha un camió que estava tots els dies pegant, venia, carregava i descarregava i canviava també. En vez de tornar-los a fabricar i que aquells no se vengueren, n'hi hava moviment perquè no se quedaven els models en estoc i se tingueren que potser que rebaixar, però d'alguna forma, que entonces també n'hi havien rebaixes, com vull. Entonces ja se rebaixaven models que potser no pegaven o que n'hi havien, o per excés de fabricació o algo, pues, entonces pues, es descomptaven 10 pessetes o el que siga, i entonces tenien. Però, en definitiva, lo que jo me limitava a fer era carregar i diguem, abonar i carregar a les tendes en funció de si jo de Sevilla que Sevilla me torna 3-6 parells, jo els abone i els carregue perquè això és aixina, a Bilbao, que allí, perquè a lo millor és un parell, és un sabates que en Bilbao fa més fred i d'això, i en Sevilla no. Això seria un bon puzzle, no? Pues, Sí. quadrar tot això. No, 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 però fíjate que això era fundament, se van formava part en es, perquè clar, entonces no estava en la tecnologia, diguem, computaritzada com ara els ordenadors i tot, que ara tenies d'editar, saben les ventes i en seguida no. Però antes no, antes tenies que agarrar les fulles de venta i mirar lo que se venia i entonces per anar reposant.
els boletos, o dios, clientes, era para ti, tomates que ahora se fa en la dita, antes era wow, pero que aplegaven al puesto. Sí, sí. I el tema ixe era, en definitiva, jo me recordo que era més que tot, pues, no repetir coses que no tingueren eixida. Que és un model que pegava, que faltaven a tots, però si resulta que tu me demanes 100 parells que t'estim que fabricar nous i allà n'hi ha 3 eixes que no eixen, doncs eixes d'allà per tu. És un poc com ara, no? Que el client, en definitiva, és el que acaba decidint la producció. Sí, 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 sí. No és sempre, no és aixina, és aixina. I el client, i és el que també, el client és el que també fa a les empreses si no ho fan bé. Perquè normalment, si tu a l'hora d'ofertar un parell, fas això val 1.000 pessetes, este parell val 1.000 pessetes, i tu per escandall t'has enganyat, per un error d'escandall, 1.000 pessetes, i este val 1.300, i este tal, i entonces fas este 1.000, i entonces el compares a la competència i fas, hòstia, este me dius 1.000 i este 1.100, a veure que fem un sortider de 300 o 500 d'ixe, que el client sap que és per error teu, si existia, detectava, oi, pues si és, i el Segarra, pues no res. On anava els pedidors al que tu podia donar-se el cas? Si tu t'enganyaves en algun escàndal, algun preu, la gent te comprava l'econòmic perquè el comparava amb la competència, feia Segarra 1.000 i 1.000, si n'hi ha alguna cosa, perquè normalment Segarra sempre és més car, perquè la imatge i tot això, i és més barato, que se comprava en ixe, i quan més venies, doncs més ben perdies. Més ben venies, més diners perdies. També la clientela, en aquest sentit, també, a part de selecciona, també fa la selecció dels modelos, i si no estàs al tanto, t'amarguen. Se produïen i sus errors, tal qual, ho comptes? Sí, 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 sí. Algú se n'ha produït, sí, sí. I com era això? Perquè, com arribava a passar això? Home, normalment els escandalls són números. Números i són números, perquè l'escandall normalment és material i mà d'obra. Tots els components, després, una vegada, tots els components estan les males obres de tallar, d'aparat, de sola, de fabricació, de tot els minutatges, per tant, i al final, doncs, el benefici comercial, el tal, i al final, en el gravar que correspon, aplega tant. Si tu, però que sigui, t'has enganyat en alguna cosa, que és de humà, posis un preu i tu, a lo millor, la condició de que està bé, podria, si no vull dir jo que s'haguera donat, però que podia donar-se. Uh-huh. I sempre has exercit la mateixa activitat o ha hagut més? No, jo, per exemple, he estat allí, després me'n recordo que també, fins de setmana, divendres, pues, pues a veure a Julio Palomo per omplir sobres. Que jo tinc... Malcriat, que és un malcriat. Com si ho era, no? Machó. En definitiva, antes, ara, pues ara, perquè parlem, ara tot va informatitzat, i tu estàs en casa, xup, els diners te van a la caixa, i antes, un magrejava el paper. Tots els divendres o dissabtes, després quan se cobrava, i després també, les sises també, el que podia, suposo que també n'he feia, també. Te ho dic jo perquè ha estat, per això era, treballant on te dia jo, vaig estar, també, no jo, sinó molta, sí. Un contingent prou, de fet, també en companyia, este Vicente Martínez Guzmán, que ha treballat allí amb mi, també hem ampliat nòmines allí jo. Entonces, encara primer que cada un és aquestes que estaven escrits. Jo estava en un altre escrit, era més que tot importació i importació de cueros i tot això. I t'ho dic jo perquè després d'això, pues, jo recordo que antes d'anar a la mili, pues, perquè els Segarres tenien una corresponsalia de cobro dels bancs que no tenien
diguem, oficina, així, tots els demés, perquè així estava el Banc de València, el Banesto, el Popular, que era el pare de... Leopoldo León, el pare, que era, entonces, ell portava, em pensava que era el Popular el que portava. I els demés, el Hispanoamericano, Rural y Mediterráneo, Banc d'Espanya, Banco Zaragozano, Banco Exterior d'Espanya, tot, però només corresponsalia de cobro, eh? Del que ells cobraven per les lletres. Ells tenien una comissió de les lletres que cobraven. És a dir, que nosaltres me donaven les lletres, jo me feia l'itinerari, si me n'hi deia, a vegades estem parlant de l'any, antes de la meva mare, 68, 67, 68, estem parlant que a vegades anava pel carrer en 4 o 5 milions, o 6 o 10 milions de pessetes, eh? Totes, amb unes lletres, perquè me'n recordo que estava entonces este, preses fortes, com estava este, Tuzón, en les rodes de doses, Final Auto i Servicios, lletres d'un milió i pico, o després n'hi havia empreses també, a Vallens, tots aquells clients d'ací, que proveïssin d'altres coses, que altres es giraven, si no es giraven per el València o no es giraven per el Banesto que tenien compte d'ací, entonces els demés pares que no tenien sucursal ací, pues, anaven allí i jo me limitava a pegar la volta, cobrar-ho i si era en gastos, en el notari, perquè t'hi potestaves, també. També n'hi ha, bé. En gasto sabeu l'altre. El gasto se referís que l'import és el mateix, el que passa és que generen gastos en cas d'impago. Tens que anar al notari i tens que pagar tot el això. I després ja em vaig anar a la mili i quan vaig vindre, doncs ja vaig entrar en... Estava en el Liceu, el pare del Liceu, el que està a l'Ajuntament, allí en... I era... Allí fèiem transferències, és a dir, que nosaltres allí el que fèiem era tota la quantitat de proveedors que nosaltres compràvem, ells enviaven les factures, se comptabilitzaven i després d'una vegada comptabilitzar la factura, doncs agarraves i feies a veure este per quin banc, este per quin banc, este per un altre, per un altre, per un altre, per un altre, i ves totes les setmanes la quantitat de diners que se necessitaven i estava Llorenç, Lluís Llorenç, que ha mort, que és el que agarrava i ficava en funció de la seva necessitat del banc, és a dir, que si tu tens 5 milions de pessetes en un banc i el que has de pagar al proveedor són 6, d'un altre banc que ganes un milió ahir perquè quan tu fas la transferència que el banc la transferisca a 20 diners, sinó, per lògica, no? I això també. Després també he estat en... També he estat últimament, vaig estar en... En... També van fer un departament, a vindre, em pensé que era... No sé si era en Garriga, també em pensé que era en Garriga aquell. Era un departament, diguem, d'anàlisi del valor. Anàlisi del valor, això tinc entès jo, si dic alguna xamba, tinc entès que això va inventar Henry Ford. Henry Ford se limitava en aquella època a anar als desguassos i agarrava els comprava els seus cotxes. En els desguassos, agarrava el cotxe i plegava el taller i l'obrien i feien... Dient, a veure, així veiem que el cigüenyal està així, està vielà, està intacta. Els rodaments estan gastats, això, però... Llavors es tractava d'equilibrar el gasto, equilibrar el gasto perquè fora, perquè el consum fora progressiu, però en tot. Del que no me val que tu tires un cotxe a la xatarra i tingues el cigüenyal tot nou.
o tens que fer-ho altre millor, o si la reacció del cigüeñal és a ser i tal, doncs tens que baixar perquè vagi tot. Sí. I això, transportat a la sabata, és que tu, tu no pots, el que diria jo, la sabata és tipo el safari, però cosita. Pues tu el que no pots fer és dir, pues, jo vaig a fer una sabata botamole en pell de cabra. No té sentit. La pell de cabra necessita un piso de cuero, un piso de goma, però ben adaptat a practicar. La pell de cabra, o box calf, o per exemple el tank calf, o el que fos, el material que fos, m'entens? Té que ser bo en funció de tot. Per tant, tu no pots, si una sabata és fabricació botamola i li fiques cabra, és com si tirades la cabra. Perquè si ho compres 150, en aquest pet de cabra, per mi el pet de cabra, t'anava al terme, cabra, no. Vinc a referir-me, ixe criteri de dir, bueno, hi ha que ficar en base a tot el material perquè fora rentable la sabata. Fora la rentable. Entonces, clar, després d'això, també vaig estar en escandalls, això unit a escandalls. Escandalls, doncs, normalment tenies que saber tot el... Igual els, diguem, jo agarrava també, i dic, ja per la pell vaig a voler, per tindre un criteri, vaig agarrar, fer més patrons d'aquest mòdul que anava a fer. Ja tens el mòdul tal qual, per els patrons agarres les llaves, fes la combinació, fes talls peus, metres quadrats, talls peus de peus d'esta classe valen tant, i al final plegaves a la conclusió que aquest mòdul val tant. Però clar, com el tema, la competència, perquè normalment tots Corte Inglés, les parques de classe de plumes, pues el Corte Inglés, d'este model, pues això el mateix, sabates el mateix. Que són nàutics, pues este també fa nàutics. A veure què val té, hòstia, però és que este són 1.500 i nosaltres mos ix 2.000. Què podem fer en cau que puga pagar marca en vez de ser 2.000, si este val 1.800 o 1.500 i nosaltres 2.000? A veure, perquè ho pot dir, jo, si tu me'l deixes, no a 1.500 que diré, tu me'l deixes a 1.600, jo per pagar la marca Segarra, però si ho puc fer és pagar-me. Perquè la marca Segarra tenia prestigi, i puc pagar alguna cosa més, però no. Llavors, clar, automàticament això feia que te quedaves fora de mercat, independent de que políticament, que això ja no me competeix a mi, però políticament, jo me pense que des de Madrid van dir Segarra, aneu a fer el paperot, però a veure si algú, mentre feu diner per pegar fulla, per no ser moratros, és que estallem el coll. I pense que... Com era el producte de Segarra? Com era el calçat? Com el definiries tu? El producte de Segarra era un calçat, sobrio i dur. No res de... Vull dir que era més, per exemple, el militar, que ha sigut, que és per lo que... se van agarrar per passar l'empresa a l'Estat, se van agarrar a un artícul que n'hi havia, diguem que per treballar a l'Estat, l'empresa treballava exclusivament per l'Estat i per això van poder incautar al govern. Entonces, clar, Segarra pues, tenia tot l'exèrcit d'Espanya el cobria ell. Perquè hi havia altres, la botamola ha tingut molta fama, però això és pel camp. Després també pues, com te diria jo, n'hi havia altres models, diguem, més actuals, en un tipus de Cornelius, me'n recordo una pell que era Cornelius, no? Que era el model caudillo, me'n recorde, model caudillo, que me'n recorde conforme era, i altres que eren pells més maleables, més d'això, en el piso, però que no ha sigut, ha sigut més de quantitat i batalla
que de italià, diguem, de dir 10 parellets, però a 200, a 300 euros o a 1.000 euros. Ha sigut més quantitat, i el que s'ha deixat quantitat i dins del seu, però no ha sigut una especialitat, diguem, en moda, per d'una forma. És, a més, per la quantitat d'empresa que era, tampoc podies anar entre els parellets, una empreseta de 8 o d'això, o 500 o tal, d'esta classe, no, si te quiere ser 1.000, 50.000, 300.000, un milió de parells, dale, que te pico, que si n'hi ha un munt de gent. Tu recordes de tot el que és l'economato, el comedor, tot això, jo no sé si has gastat... L'economato, jo me recordo que estava el son pare de Narbon, després també estava el son pare de Manolo Smic, sogre de Rafael Adrián, després també se va incorporar Máximo, el cunyat de Manolo Febrer, que està quedat amb la dona. I això en definit, i després també Margarita, quan van ficar un camió al centre, i allí pujava la gent, i després es portava, hi havia servici, diguem, de, no d'autobús, sinó de camió, me recorde, i normalment pues, era més econòmic, lògicament. De fet, les sabates, me recorde que nosaltres teníem un 20%, un 20% de descuento. Quan anava a comprar alguna cosa, pues, sempre el preu de tarifa, menys un 20% de descuento. I del comedor vas arribar a conèixer-lo? Sí, però el que passa és que no ha menjat mai allà. I me'n recordo que el que era passarel·la, allí pues, tota la gent de l'origen que venia de fora, de Nules, dels pobles limítrofes, pues, venia a parir, vull dir, que agarraven ells, pidaven, no sé què era, 7:30, 12:30, i 12:30, 6:30. Se queda entonces això. Entonces acabaven 12:30, a la una o a les quatre tenien el dinar, dinaven allí el postre, i per... no sé, no me digues si és el descomptament del sobre, no, això sí que no ho sé, no me'n recordo, perquè com no anàvem mai, no. Perquè nosaltres, clar, al ser de la vall, doncs anàvem a pujar i baixar i anar a dinar. A casa. A casa. Pues, però, bon gasto, un gasto, i després també, així, pues, acabaven de dir això, a becar, i pito, i en seguida se quedaven ahí tranquil·lets i descansaven. I fora d'anar a la Fondeguilla, o fora d'anar a... I n'hi ha algú de la vall, que igual algú de la vall, que també crec que anava, també. O seria Farrí, o no ho sé. Allà vostè sabia. No me'n recordo de què... Ah! Com a anècdota, si jo sempre dic una anècdota, perquè això com a anècdota, sí. No crec que tingui ningun valor, però com a anècdota de la meua innocència. Jo normalment, a part d'estar fent els traspassos, resulta que jo recebia de Madrid, ficava una nota, és a dir, que jo portava en control de totes les sabates que regalaven els dueños per un sentit o per un altre, perquè això era peseta que portava duro, perquè així... Sí. Peseta que portava duro. Igual el don Ernesto, el don Amado, don Silvestre, perquè normalment el Satef, Silvestre, Amado, Ernesto, Teresa i José. Silvestre, Amado, Ernesto, Teresa, són els cinc germans. Però les xiques, doncs estava Silvestre, estem parlant del de Madrid, no Silvestret, el fill. Silvestre, Amado, Ernesto, Teresa, que se va casar en un de Castelló, i José, que era el jefe de la meva àrea. I me'n recordo que jo portava el control perquè a fin d'any jo els donava i ells, entre ells, serien, bueno, tu has regalat els diners, tu tants, perquè tinguin clar el tema. I la secretària de
de la Mari Carmen Navarro, secretaria de Silvestre del de Madrid, de la Benet, el del Duro. Entonces yo no treballava, quan anava al Duro no treballava a la fàbrica. Aquella, que va, salida sin valor para pobres, ficava, salida sin valor, ficava, això, salida sin valor para, ficava, para pobres por orden de don Silvestre. I apuntava, apuntava es, mira, els modelos i el valor que tenien. I jo li dia, un dia li dic al meu encarregat, dic, ja? Dic, tot així anar, tot això, dic, ja? Dic, el Madrid, els pobrets, aniran amb tu, aniran amb tu ben calçats? I així que a mi, a tu diran ells, si és el general tal, el comandant tal, o la dona, a tu te'l dirà. Això m'ho va dir ell, i m'he quedat així, ja pot ser. A veure què més n'hi ha. Ara, un segon. Ara que més has nomenat a d'ells, als germans i tal, tu els has arribat a conèixer a tots, als quatre, bueno, ja donem per suposat que Teresa no estava, no? Els de més tots. Però als quatre germans, diguem, els descendents del, del fundador, sí, els han arribat a conèixer a tots? Sí. Tens com, alguna anècdota en ells o com... Com es definiries? Com eren? Quines, de què s'encarregava cada un? Bueno, pues en el cas de Silvestre, ell estava en Madrid. Ell estava en Madrid, pràcticament, pues, el que parlem. En el tema, diguem, de... Com se diu? De... Crematístic. El tema de, com diria jo, de representació, com se diu, de... Imatge de... Perquè, clar, ell tenia sí. Molt bona relació en tot el govern, sí. M'entens? De fet, li van preguntar un dia, si vostè podia, sent amic de qui és, o ben conegut d'això, podia ser ministre, diu, si fos ministre me manarien, i així anem a Déu. Això és bona, també. No. I això és bona, també. Pues te ho dic jo perquè ell estava allí en la seva tenda i allí pues, pràcticament és el terre venia el general tal o anava així o anava allà o ja, porteu-me això per anar-lo obsequiant. Però això és normal sempre. Això és normal sempre. Això perquè a mi és menys... Normalment sempre és peseta que porta duro. Estar bé, no n'hi ha problema. Estar bé d'una cosa, però d'una altra. Hi ha que engraçar el quis, que s'encarregarà. En vez d'eixer, que s'abatre, doncs hi ha que anar a peste, portar-lo al redir, perquè això no posa bé. O sigui, no és una cosa de dir, no, és que per una... per mi, no? Al duro no has arribat a anar, però a d'eixer que l'has conegut. No, a d'ell sí, a d'ell sí que l'ha conegut. El que passa és que no ha tingut, com sempre estava malit, correcte. No ha tingut ningú. Així no, com per exemple el fill Silvestre. Sí. Jo, normalment, quan tenien que... Per exemple, n'hi havia una tenda que deia... Havia enviat un ampare que han regalat a fulano, però de don Silvestre Segarra García, que era el fill. Sí, el fill. Entonces jo anava... vinga que me firme la posició està de per validar que això és de veres. Sí. Perquè jo després ho apuntava. Passava el mateix en ell, que l'únic que passa és que don Ernesto ja, els llevant de Pepe, que don José, que era l'últim, el més jove, perquè que estava més en l'oficina, després a poc pues, se van anar a comprar els fills, sí. I els altres també. Perquè, per exemple, en el despatx estava don Ernesto, i estava Silvestre Segarra Beltrán, el de Curtits, i Ernesto Segarra Beltrán. Sí, o sea, don Ernesto i els dos fills. I els dos fills. Després estava don Amado, sí. Que no estava quasi mai, Amarito i Silvestre Segarra Portalés. Sí. Després, a l'altre costat, estava Silvestre, que en vez de Silvestre, ella soles,
Després van poder, van ficar els fills, però clar, els fills era un escaló baix. Sí. Un escaló baix. Sí. Però davant està Silvestre i Pepe, pues, Pepe el que estava encarregat. I cada un, don Ernesto, era de la part, diguem, dreta de la fàbrica. La part dreta estava de curtits i calçats. Tu tires de xitxes pa camunt a la dreta, de xitxes pa camunt, de cap a la vall. De xitxes pa cavall, a la dreta, curtits. I el comedor, i a l'esquerra, calçats. Silvestre, calçats. I a la dreta, i si veus que saps, l'economato i les terres, l'amo Ernesto, l'amo Amado. Després, curtits i la goma i tot això, l'amo Ernesto. I tenim tres d'això. I el Pepe, el tema d'administració. Això estava, així estava muntat. Després, també, després hi ha, el govern de sentència major estava el fill de Pepe. Era José Segarra Navas i José María Segarra. No, mentira, José Segarra. José María, ho diré. Ell era José Segarra García. El dueño. Ah, no, José Segarra... Navas, ho vas dir bé. No. Ho ha dit bé, és fill. Ja ho diré. Eren Ernesto Segarra, el major era algú, a veure, el catxar. A veure, Amado, el segon apellido ja me'l recorda, tu. De qui de tots? Dels quatre germans. Dels quatre germans? Estava, el de Madrid, Silvestre Segarra Bonich. Exacte, efectivament. Entonces, José, el del despatx, José Segarra Bonich, José María Segarra Navas i Silvestre Segarra Navas. Correcte. El de l'ordenador. Que eren els fills. El dia jo. Després, així tenim, del de Madrid, Silvestre Segarra García. Sí. Però quan només estava ell, després estava el bossut, el... Segarra Soler. Segarra Soler i Indalecio. I després estava, ja t'he dit, Amado Segarra Bonich i els dos fills. I don Ernesto i els dos fills. I això seria el... I cada un portava un panó, diguem, interrompir sempre, no picar-se cada un d'una, i aixina fora de que discutiren entre ells. Però el que passa és que aquest tipus d'empreses me pensen que això és normal, no? Alhora, perquè al final és descendència, al final quasi no són res. Primer són germans, després són cosis germans, després són cosis prims, després tatam, i després res, i després les dones que són de diferent palo, ixes, m'entens? Sí. Ixa va, sí, va ballant. Per això, en el puesto on tu estaves, en l'oficina, això sí que se volia, no? Com les relacions anaven... No, home, sí, com te diria jo, home, sí, el que passa és que ells eren cautos, ells tindrien les seues batalles quan se reunirien, les seves les dirien, però allí no, allí se mantenien, potser podien ser més o menys a risc, o dir, això home, avui no se pot... O tens informat, no s'honora algun destarifo, que seria com a conseqüència, però allí no has vist tu i agarraes entre ells germans, no. En públic no ho veies, clar. No, ells quan se reunien, les seves i tots els problemes... Deixant a banda el de Madrid, que està clar que és un altre escaló... Aquesta representació, gasto de representació. Correcte, és que estaven així en la vall, per dir-ho de forma humorística, tenien el mateix nivell de pobreig, o com estava això? No m'has comprès. Els detalls que tenien el resto de germans que estaven en la vall eren... Tenien el mateix número de pobreig d'alt o baix, vull dir, regalaven poc més o menys tot la mateixa quantitat, o n'hi havia algú que... No. Normalment, Silvestret era més dur
que la Mogrosto. La Mogrosto era més... era més... diguem... més expandit. Més generós. Més generós. Sabates, tenien gachigosos. Però vaig dir... Sí, diguem, la Mogrosto per mi era més generós. I això forma sempre de cada un. Sí. Hòstia, és que este és més agarrat. Este és, ja, és que este és... Però vinc a referir-me que això és cada un conforme som. Jo no puc ser igual que tu i ni que Mosete, cada un som d'una forma i n'hi ha qui, com diria, li dona els diners més importància que altres i altres, no? Ja, tu, diguem, per tema laboral, pues has tingut més contacte en Pepe, perquè era el teu superior o encarregat de... Son pare, pues, son pare, pues, estava allí, perquè jo normalment, en origen, quan vaig anar jo, pràcticament, després vam aterrissar els fills, quan vindre l'ordenador, vam ficar el primer ordenador, l'IBM, sí, que paixin tanques allò paixin tanques, el que s'ha fet càrrec va ser, com a lògica, la descendència, diguem, d'ell, així com el José María Segarra Navas era abogat, era el fill major de l'amo Pepe, era, i l'altre era que estava casat amb la filla d'Industrial Arte de Cervera, sí, Silvestre Segarra Navas, i se va fer càrrec de l'ordenador. L'ordenador estava darrere de lo que és, si lo que és el que és ara està juguetos, és, sí, s'anava a dalt, sí, pel costat, i que hi havia un tipus escaleta, no sé si l'han tapat, però ell se pujava, i n'hi havia a mi tanta escala una porta que entraven ells directament al seu lloc de treball, diguem, al seu saló, perquè n'hi havia darrere una sala de juntes i davant pues, estaven les taules. Però en vez d'entrar per la porta giratòria com tots, entraven per allí. I l'IBM el van ficar allà al que és el cementeri, diguem, al carrer, sí, al poblet. Sí, sí, sí. L'últim, i s'anava l'últim, al final van ficar de l'IBM. Després, què volia dir jo? No, ja no me'n recordo. Ah. Ja dic, vaig estar també, vam estar en el tema de... Sí, te preguntava jo per si havies tingut anècdotes en tots els germans, o els havies tingut tracte en sí, tots. Però normalment, pues, ixa diferència d'estatus, ixa diferència, pues, tenies que anar... Perquè això és humà, eh? Jo, per exemple, si tinc que a lo millor anar a parlar en qui siga, pues, dependís de qui siga, no, te parla a eixe nivell, no? Una de les coses que també se comenta quan se parla de la fàbrica Segarra és com van doblar, no?, la població de la vall. Bueno, pues, comentari de tots tipus, de que arribaven un dia, la Sant de Malla estaven treballant i tal. Tu has viscut també aquesta època en què continuava augmentant la població i continuava venint gent de fora. No sé si ja tant com antes, de que tu entraves a treballar o com, però... Com era el dia a dia aquest de la vall en un poble continu creixement, en gent nova de continu, com vos relacionàveu tots, com se portava tot això? Home, normalment jo recorde, que no sé si en la meva etapa, però en el màxim esplendor de la fàbrica eren sobre 5.000, eh? I a poc a poc, pues, perquè jo recorde que jo vaig ser dels... no sé si un any darrere de mi o un any, dos màxim, i a partir d'ahir ja se va tancar el grifo, ja no agrada ben a ningú. Clar, això normalment, pues, quan ells veuen que a lo millor, o les ventes, o perquè tindrien assessors també, les ventes a lo millor, i passó, perquè clar, com el tema del calçat, absorbís tant quantitat de mà d'obra, una barbaritat, entonces, clar, és diferent a, com diria jo, els cotxes que ara tots se fan robots.
Sí. Digo que el, pero el calçat, el tallar, el curtir el cuero, tallar, este, curtirlo y quintintarlo y todo, el acabado, el tallarlo, el repuntarlo, prácticamente la mà de obra va a ser la mateixa. Entonces, claro, no es lo mateix o de Saigón que o de Elche, per no ficar la vall, porque el tema retributiu pues, no, no es com, no es ni igual, no es clar. El cost final, sempre i quan aquells tinguen serietat en, en el servici, que és fonamental, serietat en el servici, i una, qualitat d'execució, por la mano no era cap, al millor postor. Però el que passa és que el millor és de dir, ja, jo, perquè això també és el passat, de dir, pues, este pedido de 36.000 els fan aquells, que si aquells no han tingut que dir això, si tu tenies, si els 3.000, tenies una clientela que no esperava i no t'has fent, te quedaves també amb el cul a l'aire perquè no podies servir la teva clientela. És a dir que en el tema comercial, paso d'entrega és fonamental, com després també el cobrador. Antes d'anar avançant fins al moment de la incautació, m'agradaria que me comentares dos coses més d'esta primera etapa, diguem, la funció que varen poder tindre tant les vivendes, la colònia Segarra, Carmadall, etc., i la clínica, Patu, tot això que va significar, si creus que va ser important per a la localitat, per als treballadors, o perquè també hi ha molta literatura sobre això, millor, pitjor... Home, la veritat és que jo no sé qui pot criticar la clínica. La veritat és que no ho comprenc. Si n'hi ha algú que ho critique, no ho comprenc. Perquè en més o menys qualitat, diguem, de... Perquè si vinien és bons especialistes. Pues les crítiques, Joaquim, van en el funció alguna que he llegit jo, per exemple, de... en la clínica el que se pretenia era que estiguessin sempre preparats 100% els treballadors per produir, per exemple. No, no, això no era... Preparats, per produir, preparat era bons empedraure en part de l'eix, bon menjar i bon això, i la clínica és quan tu se feia mal o normalment, perquè així jo recorde que també vaig... També una de les facetes meues estava el germà de Litri com a pediatra. I el tio Antonio Ganau, el tio Manilla, li ve al meu encarregat i diu este Joaquín que se'n vaja dimarts i dijous, quan tenia el pediatra, diguem, faena, més que tot per ampliar les receptes de les dones, anaven els xiquets, d'això, i per no tindre que ell perdre temps, mentre ell diguem, la tenia o la recepta, jo en seguida copiava xin, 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 per negar agilitat i que poguera de som més. I després el tema de que ho se feria i anava i en seguida tenia el d'això. Venien a operar així. Me'n recordo del Pol de la Pont. Me pensa que, no sé si Meneso o no sé, també ha vingut així. Carreras, un dentista. No tenies que anar tenint allà a Castelló o a un altre puesto. Jo que això és igual que les casetes que tu m'has dit. Poden criticar tot el que vulguin. Però ahir hem fet 100 en el primer i 100 en l'altre i el que avui ho vendrà l'ha i hem donat una animada de milions i entonces també pagant, me pensen un duro, no sé si en 5, un duro al mes. I li diem de tot. I li diem de tot. I després, quan se van quedar, va dir, no, quan hi havia incautació i tot, van dir, perquè quan hi ha incautació, van dir, sí, com això hi ha que desmantelar-ho, el primer que van... És a dir, el primer per una empresa, perquè funcione, a ser potser, és la red de tendes. Això és fonamental. Que tens ja una producció, ben, diguem, col·locada. Si tu ja veus la... Tu dius, doncs ja que per no tindre que pagar, diguem, l'Estat, diguem, el Ministeri, tinc que pagar els diners, doncs anem venent i així a poquet m'ho acabarem tot.
anirem tallant-li, com diràs, anirem tallant-li filets. La red de tendes. La red de tendes, doncs, la poca de la van desarbolar. El tema de lo que de la, estem parlant, de la clínica també. Sí. Per lo de la clínica, això per mi ha sigut jo és que ho mire d'un punt de vista, diguem, social, i més gran que la que l'han pogut fer, més llig. I fora d'anar, a lo millor, a un altre puesto a tindre que solucionar-te el del tema. Imagina't tu que ara fora, al seu esplendor, diguem, no, així em ficarem els especialistes. Dic que tot el que siga crear, i més, això no, i per mi no és criticable. I això demostrava també, doncs clar, que igual que les casetes, el Segarra quina necessitat tenia de fer casetes. Però entonces, clar, està clar que el meu havia dit, ja, si fer casetes, pas, tot el que tu vulguis, però les 200 persones que ho van adquirir, en alquiler, el dia, quan després se s'han quedat, em penso que són 300.000. 300.000 cada caseta. Mira el que valen. Pues, menys guapos han dit de tot. Perquè no diuen, és que aquestes que havia vint fet que són nostres, home, no? Però la mentida, la meva part, l'única cosa és que la gent normalment és desagraïda. La gent és la llarga, tots és la llarga. La gent és desagraïda. Perquè jo no sé si t'ho va de dimarts o febrer, però que si no n'hi hagi un monument als Segarres, on és d'un monument perquè ha sigut història i perquè ha sigut... Això és del Josep de Guàrdia. Bueno, el febrer no, això m'ho han dit tots. Tots. A la pregunta, ja, és una de les finals, però l'anticipe ja. Tu creus que la gent de la Vall, en general, hem sigut injustos en la família Segarra? Sí. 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 Sí, perquè el que passa és que, sí, dependeix el criteri polític que ho tinga, ho farà d'una forma o d'una altra. Però si ho resulta que ve o no, ve de fora, o està així, i té, diguem, un criteri polític d'esquerres per d'una forma, això no, això és paternalisme, això no té sentit, perquè clar, si això ho ha promogut un Franco, que era un dictador, i perquè sí, perquè per callar, doncs això és ruïn, això no és ruïn. Però he dit, i els pantalons què fem? Es arrenquen i estiguen tots. És a dir, que han sigut, en el Segarra, no han sigut agraïts, per descomptat. Uns, perquè ho creien, i els altres perquè, com passa normalment, a la dreta passa així. A la dreta, que són els que normalment... I no encara la dreta, sinó perquè no es tracta de dreta i esquerra, es tracta simplement d'estar estar agraït perquè nosaltres així en la vida estem. Pa mitjar, beure i anar passant. Si tu te falla la economia, perquè dime tu, és de fora, a què hem vingut així? Doncs a aplacar la fama, a buscar-se la seva vida com és normal. I en vez de dir, i molts des de fora, en vez de dir, xau, doncs a millor són els primers que es criticaran. I després també, encara que tu sigues, i això ho ha dit, i n'hi ha que no meu, jo penso que és, n'hi ha que no ho admetis, perquè jo t'ho dic, com per exemple els ricachós d'allà baix, els ricachós, jo t'hi dic ni qui ni no, doncs sempre podien, indirectament estarien contra la cara gran, perquè en Castelló, diguem, la província de Castelló, ja no te parlo en Espanya, a nivell de la Vall, o de Vall de Castelló, a nivell de la Vall, a Motis i Rei de la Casa Gran. I entonces, clar, ells no podien brillar. Tenien bitllets, però el prestigi que es donava els bitllets en consolar altre puesto, així eren zero respecte a la Gran. Digue-se,
Don Fausto, dígase el Meje, todos ellos tenían poderío económico. Alfredo Llegona. Exacto, todos ellos tenían poderío económico que podían decir, hostia, es que això és un, al costat de la cara d'un donadie, a comparar tu. I de fet, pues, mira si som desagraïts, perquè inclús així en la vall, tots els que treballen en la fàbrica i no te parlen per mi. Mon pare ha sigut llaurador i ha treballat poques anys en Segarra, però al final, com no era llaurador, era allà lliure, va ficar en curtits i es va enviar a fer la mà, com ell diu, i va anar a la seva marxa perquè no era la seva... Pues perdona que te faça un incís i enseguida m'emprens el que m'estàs dient. M'has contestat inclusive una pregunta que ni tan siquiera t'ha fet, però que m'interessa. Si u tan mal estava o no li interessava, tens el cas de ton pare. Tenia portes obertes panasses. Quan tota aquesta gent s'ha quedat, no sols s'ha quedat i ha portat a tots d'on vinguera, tan mal no hauran estat, no? Això és així. Perquè si en un altre puesto s'estava millor i no se patia, entonces ha sigut un imbècil de quedar-se si estava patint, no? Sí. Això és així. Quan tu no li interessa, pues agarra un parc que va tot. El que no pots fer tu és canviar-ho tot per estar solis per tot. Si no, pues agarres, te montes un negoci, ho fas la lluia, però entonces si no tens possibilitats, pues oh. Perquè normalment, si un està en un puesto, en un treball, i està guanyant un jornal, per lògica, si està en una empresa, on estigues, com te paguen, tens que moltes vegades tens que tragar igual que el puny, però on estigues. On estigues. Antes i ara. Ara, no, on estigues. No, antes i ara. Antes i ara. Entonces, normalment, tenen d'estar el compte, o el compte i fora. Ja va. Més xinxes que la manta plena. Tu has estat a disgust treballant en la teua etapa en Segarra? No. Alguna volta ho deixa de cobrar algú? No. O d'estar assegurats? No. Jo no puc, la veritat és que no puc parlar mal. Jo no puc parlar mal. I jo crec que els Segarres s'han portat bé en el poble de la vall. I no li ho han reconegut, perquè si ells hagueren sigut un altre tipus de cabanya, hagueren pogut agarrar el paper i aigües que Déu, hagueren pogut quebrar, hagueren pogut fer això, però clar, això, si a un no li naix, perquè al final s'ha acabat igual que una pica de fesol, això. Però n'hi ha molts que s'han quedat just a techo o mare que encaque. Quan una altra ha dit, no, a veure, si els xiquets, a la saca, i que vos digui, com us han de dir de tot, ben farts. Com tots vos han de dir de tots, ben farts. Com ara que li dius, és que ixe és un fill de no sé què no quantos. D'acuerdo, però la saca plena ja van. Pues ara n'hi ha una paradoja, sí. Els han dit de tot igual, se n'anen sense res, i alguns dels que s'han dit de tots estan ara ben farts. Ah, doncs pues sí que ho saps. Així és. La vida és així. La vida és així, les coses és així. L'únic que passa és que... Vivir per haver-hi abans. Normalment... Però això, Joaquim, en aquesta etapa, encara que ja fa minuts que m'han passat de l'etapa per incautació al final, però és igual, això és el bo, no? De les xerrades. Les idees sí, van... Claro. Vosaltres, en aquella època, d'alguna manera, intuïeu ja que fulano, mengano, perquè no fa falta ni nomenar a ningú, fulano, mengano, tal... Ai, després... Hòstia, pues d'este no va haver a dir mai, pues si este... Vull dir, una persona va veient coses en la vida que a vegades el fiquen a pensar, no? Allò ja s'intuïa que al final seria més listo, qui menys, i qui faria tot el contrari de lo que dieu al revés, se veia en el dia a dia. Lo que passa és que normalment els que estaven, és que alguns
eren... Vaja, el que jo crec, jo no, no puc... Sí, no, les teues impressions. Les impressions. Jo no puc dir, fulano, jo no te diré noms. Sí. Jo no te diré noms. I jo, normalment, per fer aquest tipus de coses, fer aquest tipus de coses, havia, ho havia tingut, havia estar en bon puesto. Que, imagínate que tu compres unes màquines, les màquines no venen així, les, paga, les paguen així, les màquines estan en un altre puesto. Què fem? Foc o fugirem? Però és clar, ho té que tindre aquest tipus de coses. I on de parlar a nivell polític, perquè el que intuïs, això ha sigut després. L'empresa del sac, a toro passau, n'hi ha que després l'empresa del sac. Entens? Perquè ells sabran, perquè després quan... Normalment, normalment, els polítics podran arreglar moltes coses, però fent-ne malbé, ne fan a muntó de malbé, eh? A muntó, a muntó. Podem fer moltes coses bones, però fent de robins, però també, però al final, com paguen tots, paguem tots. No te parla ja amb el que es caix i el que parla, crec que no tingui res que veure ja això. Per mi crec que els polítics, pares que venen a molt, ja, els polítics venen, això va agarrar els polítics, els polítics van a salvar-se ells, i han tirat la saca. Perquè, per exemple, a veure, en quin momentet en quin moment té de ser la rutineta normal de treballar a casa es comenceu, és que esteu allí treballant a dir hòstia, això, així passa algo, o així pot passar algo, en jo, què se notava? Val, si jo estava en escandalls i ficava preu i sabíem que eixe preu la competència la tenia més baix, quan més ne fes més ne perdies. Ja sabia-ho jo. Si tu estàs escandallant una cosa, i després de ficar tot el material, mà d'obra i tot, sempre, això ho escandallaré sempre al peu de cost. I després una vegada ja, en tota la mà d'obra, sempre a peu de cost, ja li fiquis tants diners, el benefici comercial, els gastos generals, els impostos, o el que sigui, tant. Però este parell val 2.100 i la clientela igual, i la competència igual el té. Nosaltres no podem vendre, nosaltres l'havíem de vendre, eixe que no en venim cap, ho hem de vendre a un pèl polític, la competència que 1.800, doncs 1.850 o 900, però de 1.950 a 2.100 són 2 o 300 pessetes per parell. Quan més ne fas, més ne perds. La puntilla li la fica un poc a la fàbrica el... la decisió de germà, o sigui, el que Ernesto se n'anara, demanarà comptes i se n'anara? No. No. El que passa és que això ja forma... Això, quan t'aplega eixe moment, és perquè el mal, m'entens, el mal està fet. Perquè jo recorde per lo que jo que la quantitat de diners que se va, que li van donar no era la quantitat de diners que li van donar no era pa afonar la empresa, perquè l'empresa entonces estava ja endeudat en els bancs. Doncs això va ser més, diguem, més, però que no. No, perquè sí. Com diria jo, el tema sí és que quan la vaca donava llet pa tots, pa tindre criaes, xòfers, gent ahí tocant els nassos amunt i avall i pa que sí, pa que allà, perquè n'hi ha... En totes les empreses té que haver una proporcionalitat entre mà d'obra directa i mà d'obra indirecta. Si tu resulta que tens una empresa que n'hi ha tres treballant i tens a l'oficina, tu què creus?
És que t'ho comento perquè també hi ha gent que m'ha dit igual n'hi havia massa llapis, però també te diuen també n'hi havia massa mà d'obra, massa gent per fer una cosa. Quan no, és que no, este, aviam, quan normalment u com diria jo, quan a u li cauen els diners per tots els costats, perquè si no serien els diners que tindrien aquesta gent, quan hi ha diners per tots els costats, que més te tindré una cria, dos criades, cinc... Analitzant-ho millor, pues una forma també de... Ells poden tindre la vida més, més les dones, sense grisar i tot millor, però també era també una forma també de crear un lloc de treball per donar-li... Tot el que per un costat, sí, sí. Tot el que per un costat pareixia improcedent, però també pareixia, diguem, humà. El que passa és que, clar, així, se parla, així les empreses se viuen de realitats, no viuen de que ho siguin més... Si tu resulta que la teva empresa, al final de l'exercici, a l'hora de fer el balanç, i a l'hora de fer l'inventari, l'exercici final fas, han perdut els diners, l'únic que passa és que això, com diria jo, traduït a la política actual, pensa jo, tu creus que la, diguem, la mà d'obra indirecta, diguem, tota la gent que n'hi ha, nosaltres la podem suportar? Si la podem suportar, el millor no el deurien. Què passa? Entonces, què fem? Així passa el mateix, eh? Després de marxar, quan anem a agarrar tots, però no a ficar-los els xofers, a ficar-los a fer sabates, no. Tan, fora. Tan, i així igual. Este, quants xavets, d'ací, això no fa falta pare, això no fa falta res. Així no són, si no sabrem, un milió o els que siguen, fora. Què fem? Què fem? Quin criteri? Perquè quan tu veus que no guanyes diners, té que buscar solució. Quan diuen que l'empresa ha sigut paternalista, per tu això què és? Paternalista se refereix que així que havien tots, coixos, torts, mancos, així que havien tots. D'una forma o altra, tenien... Però clar, te torno a repetir que això, en vez de... Dependir si si tu vols dir-li paternalisme això, que caben tots, i una pot ser paternalista o humà. I este també té de tamitjar en què estigui a coi. Dependix, sí. del criteri que tu gastes. Si ho està, tort o està mal, doncs pues mira, pues la portada de papers, si no banyarà, no banyarà 800 pesetes, però no banyarà 600, però portarà alguna cosa a casa. Si ho agarren per ixe costat, doncs pues paternalista, pot ser humà. Dependix. Jo vaig preguntar a... Bueno, ha preguntat a varios que m'explicaren l'expressió cigarrista que era, i bueno, l'únic que tret en clar és que van dir, bueno, quan se deia aquesta paraula, la gran majoria de vegades no era en sentit piropo, sinó més en sentit despectiu. Despectiu, pejoratiu. Què és un... Exacte, què és... Quan diuen, i si és un cigarrista, què és el que realment diuen, Jodín? És que normalment el que és un chaquetero, que podia ser això, el que és un chaquetero és perquè jo sempre he considerat que el que és un chaquetero és perquè no aprofita per res més. El que se limita, i jo estic parlant d'una forma cigarrista, podria ser un cigarrista a seco, perquè si ho és, si ho fa la faena ben feta i fa, no té per què donar-li la pell d'on a ningú. Quan li la dona és perdre, però que dic, quan és xaquetero és perquè no té categoria per ser de... Com també... Demostra una carència, ja. Sí, quan també s'acaba la fàbrica i molta gent que se creia que després ha anat a bacs o no ha tingut, el que no aprofitava per si, per fora tampoc. El que no aprofitava per si,
perquè això ha sigut un, això ha sigut una universitat de tres pares, de tres pares de castanyes. M'entens? Pa tots, pa tot i pa tots. I jo la veritat és que, afortunadament, per mi, no he tingut problemes. I després d'ací he estat en Ballestar, després he estat en la fonderia, i no he tingut problemes. Però és que jo sí venia a remar, jo sí venia a remar, no venia a passar el temps. Perquè jo, mon pare tingut fama de treballador, en la mili feia el mateix, que aquí no era. En la mili, l'única forma de passar el temps era quan més ocupat estaves, més te passava. I així és el mateix. Jo estava a gust i feia el que m'agradava, i de fet, hòstia, ja són les tal, t'encanaven, a vegades estaves a gust, i ha vingut en etapes, almenys de nens, el tema de les huelgues, el tema d'això, doncs, això no és agradable ni pel que els, si m'entens, pels que els fan, sí, pels seguidors, també, però a vegades com el jefe m'ho diu, ja hi ha que fer-ho, perquè això no és agradable. O no fer producció, no fer això. A veure què més què diria jo. El dels segaristes m'ha dit. Pues jo penso així, el segarista per mi és aquell que dona la píldora, però no és una forma sana de donar la píldora. El segarista, per mi el segarista és el que ha fet el que prossegava. Ho diu prossegava, però no padeix. Tu, a tu vens a ser treballar, te paguen, per mi, i si m'entens, un cigarrista, i no fas, en funció del que n'hi ha, per mi el cigarrista és ixe. No el que a lo millor el chaquetero, que a lo millor se, el es que tu, quanto, i tu què m'estàs que ensenyar a mi? Tu què m'estàs que dir a mi? No cal que me digui res, que jo de tu no vull saber res. Tu així, tu vens a complir, complixes, te paguen, i ximpum, i s'acaba la professó. I això és la... El que passa és que normal, segarista era una forma més, diguem... Jo suposo que el tema dels sindicats, sobretot els segaristes, era una operativa d'algú que estava a favor, que estava en contra d'ells, estava en contra de sempre alguna assemblea, alguna cosa, i bandos, però el tildaven, però no és que fora segarrista. N'hi ha que fos segarrista, per això el que t'he dit, però n'hi ha altres que defenien el seu lloc de treball de la forma, entonces es tildaven perquè els altres volien trencar la baralla perquè això havia de fer Franco i això de fer Franco no es va per res. Això és com contaminant, això té dinamita, té, com se diu, té radiació. És perquè hasta que no... Hasta que no van cremando. Entonces, según esas hipótesis o esa regla de tres, per dir-ho d'alguna manera, s'ha estat molt millor després, sentir-me piel, que sense garra? No, l'únic que passa és que se va passar d'una situació, diguem, d'incertidumbre, una situació des del que passarà, que no passarà, i entonces, clar, ja t'ho ha agradat, ja per lo menos el sueldo ja està. Però, clar, això, un de baix, peu de màquina, que es limita a fer la nota, però si nosaltres que estem, jo que estava en puestos per poder dictaminar, tindre un criteri, a mi no me la podien... Perquè no anava dient, ho dic ara, però anava dient, això no té. Perquè, clar, ells que ho vinguin, si eren 2.100 el que valia, i ho feien un prop pelútic de 1.500, tu anaves facturant i anaves venent, però de cada sapata eren 600 pessetes, o 300, o 200, o 100 menys. I quan més ne fes, més ne perdies. I al final, no hi havia diners de Madrid, el trailer. Però clar, això no podia durar sempre. I a més, tots els que han vingut ací, han vingut a disminuir plantilla, a intentar, el cas de Canya,
Llavors, sí, tres, estar el jubilat, 3 milions i el jubilat intentar perdre força, que diguem, el col·lectiu perguera força i quan ja han vist que no, ja, això se pot assumir. Ara ja han passat molts anys, però al principi de tancar-se de forma definitiva, quan una persona, qual és el teu cas, que ha estat molt xanxa allí, i passava a carretera de Sitges a baix i mirava a dreta i esquerra, ho que sentia? Perquè ell s'ha volgut fer de l'aparèixer tot, No, però fíjate, quan se va acabar, senties alivio. Entens? Senties alivio de veure, i esta pesadilla de ara sí, ara amunt i ara avall, però, a vegades jo m'ha despertat pensant que havia fet tard a Fabià, vull dir que jo, en el llibre, en el sentit que així s'ha passat uns anys, al final molt mal, molt, diguem, molt deficients, i clar, això no podia. I me'n recordo que un dia va vindre la meva filla plorant a casa, la meva Maria, la meva major, plorant. Què te passa? Plorant, com ha d'esperar? Que van a tancar la fàbrica i no poden prendre la comunió. Van a tancar la fàbrica i no poden prendre la comunió. Va, va, Maria, va, cal que prendre la comunió, aquí cal que no passa res. Però la psicosis a nivell d'això estava, perquè normalment el que tenia anomenat... Com diria jo? Així, el que quan se va acabar això tenia 50, 52 anys, per això d'una forma o altra ja tenia, però quan se va trencar, quan se va acabar això, jo era massa jove per ser vell i massa vell per ser... Diguem, jo tenia una edat, era massa jove per ser vell i massa vell per ser jove, dir que estava en la crucificada. Jo tenia 40... A veure si jo n'he el 47, 47. 47 serien 50, 53, menos 8, no? 92. 53, 46 anys, 46 anys tindria jo. 45, 46, 45, 46 anys. A mi no m'agarrava ni per darrere ni per davant. Jo, el moment que ha sigut és més complicat de tot. Perquè n'hi ha que potser tindria 3 o 4 anys més i si sobre 50, 48 o 50 ja s'ha agarrat en una coronata, han agarrat això que van pagar la Generalitat, tal, tal, i al final jo no, jo he tingut... Jo la pensió la cobre de la segona empresa que he treballat, de la fàbrica ni un xavo. Pensió meva de la fàbrica ni un xavo. Estan 30 anys, la mà per la paret. Quan diuen, que agarren tota la vida la prova, 25 anys, que s'agarren, que s'agarren. I després, respecte a lo de... O sigui, que al final resulta que tant de paternalisme a l'inici, tant de no sé què, tant de no sé quantos, però un no havia deixat mai ni de cobrar ni d'estar assegurat, i al final resulta que quan ve... Ve lo bo, que se suposa que és lo bo, al final no ho has pogut disfrutar. I s'ha tancat, no en l'etapa de la guerra, sinó després. I la veritat és que... La veritat és que... I tot això que s'ha volgut fer desaparèixer, des de Lletreros, on ficava la guerra, Sol o altre... Esa cosa, per què? Franco? Franco? Tot el que feia olor a, diguem, al règim anterior és derribar-ho tot. Què ha passat ara en lo de l'institut? Això que han picat i m'han llevat. Quin va fer això? Va gastar 5 o 6 mil euros. Per això papa donava menjar o van a te puesto. Però és que no sé, però és que al final, pues, te'n rius perquè estàs de volta de moltes coses, estàs més allà que així, no?
quasi 70 i estàs més allà quasi, això és la veritat. O també doncs, veus d'un altre prisma i un man ric, més o ric fas. Què sabràs tu? Això és la veritat. El pare que normalment els diguem, és que, perquè a més que sempre n'hi ha, vull dir, sempre mandangas que sempre n'hi ha, així, doncs, perquè això pràcticament ha sigut una primera en la fàbrica de diguem, de treballadors i tal, però clar, si tu ho mires d'un altre prisma d'explotatge. Això no s'exploten, ahí, donen quatre perres i d'explotar. Bueno, si no estàs d'acord, pica solet, home, però que ho fem un pare. Tu qui te mana a un lloc on no vulguis estar? Però n'hi ha gent que mira. Perquè la labor social, en definitiva, no s'ha reconegut mai. No. No, perquè estem parlant, a més ho veus, en la política ho veus. Jo moltes vegades fas, xa, i això pot ser bo, però no. Ho veu un periòdic, que ho veu tot negre, ja té un tot blanc. Entonces no pot ser gris, o pot ser no. Ixe és negre i l'altre blanc. La veritat no pot ser gris, doncs no. O té que ser negre, o té que ser blanc. I no n'hi ha tant mig, ja, doncs mira, anem a veure, anem a... Cada un busca els seus interessos. A tu no t'importaria, no?, que la vall dedicara algo en record a... Sí, és història, això. A aquesta gent, a aquesta família, per... No, jo crec que nosaltres estem en deute en aquesta família. Jo crec que així no t'ho manifestes, si no te diria... No te dirà, no, això és que ja m'anà a pot a prou. No. Agraïts perquè... És que té que totes coses té que haver l'equilibri lògic. El que té els bitllets per fer empreses necessita mà d'obra. Té que haver el seu equilibri lògic i ojalà quan més empreses s'equilibrin, millor. I jo moltes vegades m'anem, és que estan cobrant jornals de misèria. Què vols? 1.000 euros de misèria o 0? O vols que te donen, estan tal paro, te donen 1.000 també? Tu què preferixes? Misèria o més misèria? Que mierda o què preferixes? És dir, que normalment el que creuen les empreses, que no són el govern, no són els polítics, el que et vol donar és més o menys els incentius perquè se donen aquestes circumstàncies. Les empreses són els empresaris, no són els polítics. A l'inici de la conversa te deia que a bote pronto me digueres que era pa tu la paraula Segarra, no?, que te recordava. Ara, ja quasi per acabar, te ho faig de forma pareguda. Sense pensar quasi, Joaquín, el millor i el pitjor record de la teua etapa treballant ahí. El millor. La Segarra, perquè normalment és que la veritat és que és una bendició tindre la faena en casa, en el poble. És una bendició. Perquè tinc que agarrar el cotxe, anar-se'n ací o anar-se'n allà tots els dies i amunt i avall, i a part del cost econòmic és el cost de perill de que t'he d'atrompar o te d'orgues o el que sigui. Però la veritat és que el tema, quan al principi, antes, quan eren els Segarres, i si he tapat els Segarres, jo la veritat és que la vida. Després, quan han vingut tots els líos i tot el sindicat i tota la mandanga, això, ha sigut... Tenies que vindre, però no tenies, diguem,
una te volvieron a hablar, ves que eso era lo que correspondía porque estaban explotándonos, ¿no? Pues, cuando estaban en Segarres, yo por la verdad es que no han tingut ningún tipo de... Y de hecho, pues, a trabajar lo que me han manado y a hacer las cosas lo mejor que ha hecho, ya está a gusto. Y después, cuando ha vingut el tema de las huelgas, incautaciones y mandangues, eso la verdad es que... Y después, en la medida en que tú ves, vislumbraves al final, encara més... Que no es una... Esa etapa es la mejor, esa no. Es que podía decir... Esa ha sido de eso, y la otra, independiente de que se pudo ganar más o menos dinero, más que menos. Pero yo creo que la incertidumbre y los follones y las mandangues y ahora sí y ahora ya, eso la verdad es que no puedo resumirte en dos puntos. Es, mientras ha sido Segarra, por ejemplo, yo no tengo ningún tipo de problema. Cuando se ha vingut ya el tema de la incautación y de eso, ya hemos comenzado el tema ya de algo que te pego y reventarlo todo, pues eso ha sido más o menos la mitad y mitad. Y a banda de eso, pues bueno, comentaban que en el fondo, pues que para ser empresarios quieren, pero también era una familia molt de la vall, no? Que si podien ajudar us sí, i de sí, tant sí, del sí, destino sí, sí, pa sí. Fer la mili, com pa buscar un metge, com pa... Per això de cos, gent d'ací, que no podia ser d'això, agaven i s'anaven a Madrid i l'abuelo, l'hospital tal, i després quan s'enteraven de que ho anava a Madrid i no anava a visitar-lo, s'enteraven i m'emprenien. I quan tenien un problema i no s'ho diuen, el m'emprenien. M'emprenien en el sentit de dir, home, i estem nosaltres així, nosaltres per què? En vez de dir, no, quan sí s'enteraven, s'han dit, ja, resulta que el teu home o la teva dona ha passat això i no m'has dit res. S'enteraven i damunt es m'emprenien en el sentit de dir, per què estem nosaltres així? Perquè era una gent prou oberta. Sí. Home, si no hagués sigut oberta, no ho haguem fet gran, això. Ahí me dicen, no, así anem prou y no. De fet, pues la verdad es que así la vall es la vall per la fábrica. La vall es la vall per la fábrica. Si no, eso sería tipo Calbot. Pese a qui li pese. Sí, porque normalmente, si nosotros no tenemos la, por ejemplo, la agricultura que puguen tindre en els altres pueblos, en altres pobles. Per exemple, el Villarreal, a part de les assolegeres, té una franja de tarongers que nosaltres no tenim, però si tenim un munt de muntanyes, eh? Vas per acá al Maquial, vas per acá i per acá Pipa, per ahí tot, Garrut, i te'n vas per acá sí, diguem, per acá, ja et diré, el Castell, el Noveret i tot això, n'hi ha si n'hi ha ahí terreno, diguem, no improductiu. Pues molt bé, si mos han deixat algo en el tintero, jo donat les gràcies per haver possibilitat esta xerrar. Jo no sé si t'aprofitarà pa o no, però... Sí, home, sí, tot aprofita. Les vivències de cada un tot aprofita, perquè són les d'un. No te les ha tingut que contar un altre a tu. Un altre te podrà contar a tu pues, com va ser la Primera Guerra Mundial o la Segona, però a tu ningú te contarà que era la fábrica o com eren ells, perquè ho has viscut tu. Sí. I jo agraït que tu m'havies contat el que tu has viscut a mi, que no ha estat ahí.